Configura els dispositius en la nostra llengua, els Mac. A l'escriptori, despenja el menu de la pomme que trobaràs a l'extrême supérieur esquerre de la pantalla i escull l'opció Configuració del sistema. A la llista d'opcions de l'esquerra de la nova finestra, tria la General. Té la icona d'un engranatge. Ara, dins d'aquesta opció, clica on hi diu Idioma i regió, amb la icona d'una bola del món. Trobaràs la gestió idiomàtica dalt de tot. Sota la llista a idiomes preferits, clica el signe més de l'esquerra. De la llista de llengües, trien el català o bé lliscant fins que t'hi aparegui, o bé amb la caixa de cerca. Un cop seleccionat, fes clic al botó blau Afegir, Añadir, Add, Ajouter, Ajungir. El sistema et preguntarà si vols fer servir el català que acabes d'afegir com a idioma per defecte del Mac i que se substituirà al que tenies fins ara. Prem el botó blau Utilitzar català perquè la interfície del teu ordinador quedi configurada plenament en català. Una vegada aplicat el canvi d'idioma principal al català, hauràs de reiniciar l'ordinador. Un cop reiniciat el dispositiu, revises els passos Configuració, General, Idioma i regió i comprova que el català ja apareix en la primera posició, com a principal a la llista superior d'idiomes preferits. Un cop fet això, ja tindràs el teu ordinador Mac configurat en català. Gràcies per contribuir a normalitzar la nostra llengua en el món digital. Un videotutorial coproduït per Plataforma per la Llengua, Accent Obert, Softcatalà i Òmnium Cultural. Configura és una campanya impulsada per l'Aliança per la Presència Digital del Català, a la qual pertanyen també el WICAC, l'Institut d'Estudis Catalans, l'Institut Ramon Llull, Amical Wikimedia, Acció Cultural del País Valencià, l'Obra Cultural Balear i l'associació CO en català.